Bona nit a tothom. Avui us llegiré un article d'opinió sobre la investidura o no investidura. Així com a presentació diu: dissimular és estendre un vel compost de tenebres, del qual no es forma la falsedat, sinó que es dona un cert descans a la veritat. És de l'Umberto Eco. L'article comença així. Enmig de l'M30 i també a les vies de l'AVE a Barcelona o en els vols a altres llocs europeus, sempre va bé entretenir les hores. Les esperes es fan llargues i les del pacte dels socialistes i els juntaires, per molts, esdevenen eternes. Així que entretenir-se sempre surt a compte. El joc que més s'estila aquests dies és el que he anomenat el Tetris de Laswell. Hi juguen polítics, pactistes, goles profundes, dretes despistades, esquerres geloses i, en darrer terme, periodistes ansiosos. Per això els dic que no em facin gens de cas, a mi tampoc, perquè puc estar enredada en una d'aquestes partides sense haver-me'n ni adonat. I en què consisteix el joc? Doncs en trobar les respostes a la frase més coneguda de la teoria de la comunicació del sociòleg nord-americà. Aquest model d'acte comunicatiu que tots els periodistes en sabem o en sabíem de memòria i en el qual es pregunta qui va dir què, a qui, per quin canal i amb quins efectes, d'això ha anat aquests dies tot el joc. La setmana passada sembla que va ser realment complicada en les negociacions. Una ho nota per la quantitat de notícies curioses que s'han llegit i per les facècies dels grupets madrilenys. Durant tota la setmana van aparèixer notícies que volien donar a entendre que als socialistes no els sabia gens de greu tornar a convocar eleccions. Que si les possibilitats de pacte havien baixat a 60 contra 40, que si alguns dels negociacions de Junts, conegut de fa temps, era estigmatitzable, que si s'ha prorrogat el contracte del gurú electoral del PSOE fins al febrer, que si no era possible l'acord si no hi havia un gir dràstic, que si tot estava fet, que si les coses s'havien parat, un poti-pot informatiu del qual només es pot desconfiar. Deixant a part els invents d'alguns que, com que sabem que no els desmentiran, tiren per on els sembla, la resta és un conjunt de dades que no poden avaluar-se sense una partida de Tetris de Laswell. Aquesta notícia sobre la negociació amb Junts, qui la va dir aquí, per quin canal i buscant quins efectes? Sense aquestes respostes, tot el que s'expliqui pot ser una intoxicació. Em poso un exemple. Quan fonts socialistes o algunes fonts d'alguns socialistes els dies passats s'han dedicat a escampar la idea que no només no estava culminat el pacte, sinó que se'n podria anar a fer punyetes en qualsevol moment, eren els que en saben, eren els que volien pressionar Junts, esvalotant amb la seva falta de por a les eleccions, o eren els que volen fer que descarrili el procés, fent-se passar per interessats perquè es culmini. Les fonts d'alguns són socialistes o són d'altres parlant pels socialistes? Pot ser que res no sigui el que sembla i, sens dubte, hi ha personatges polítics, no precisament mesetaris, que viurien més tranquils si Puigdemont continua ben lluny. El Tetris hi juguen tots. Saben perquè fa dies que uns i altres discuteixen sobre la denominació de minoria nacional. Si a mi em diuen que aquesta qüestió, que al seu dia va sortir en algun document, fa força que es va desestimar. Qui té raó? Qui diu que d'això no se'n parla? O qui s'entossudeix a entretenir-nos amb aquest debat? No em feu cas perquè jo tampoc sé si estic enredada en una partida fallida de Laswell en què m'he perdut els efectes que es busquen. Ser periodista sempre és un esport de cert risc, però quan estàs segur que tots et volen utilitzar per enviar els missatges que necessiten a la seva parròquia o als contraris, o a la parròquia dels contraris, o als contraris de la parròquia, llavors anar amb peus de plom com un bussejador és poca precaució. No em feu, doncs, gaire cas, però pot ser que dilluns passat es produís una reunió negociadora en un clima
que podríem anomenar una mica tens o fins i tot tens directament. Una reunió en la qual es van posar els punts sobre les is i en la qual es va anar suavitzant la cuissó a força de parlar fins que es van tancar coses que estaven encallades. Per exemple, la qüestió dels negociadors. No en feu gaire cas, però podrien ser tres. I ahir a la tarda s'hi hauria donat el vistiplau final per part de Sánchez. Ja els dic que no és cosa de prendre-s'ho al peu de la lletra, encara que hi ha informacions que diuen que el candidat li ha agafat pressa i que vol ser investit la setmana del 6 de novembre. Ja sabeu, potser només és una distracció lesueliana. Alguns dels qui saben de què va la cosa consideren que és molt difícil que els socialistes facin marxa enrere, encara que se'ns repeteixi que tenen armat el relat per si calen